com un euro ofega l'arbre que va abraçant. A poc li pren la llum fins que es va morint, s'asseca i cau. I pot acabar amb mi, i pot acabar amb mi. De perfil, després d'esquena, desconnectant, perquè vas deixant enrere allò que altres cops t'ha fet mal i no vols repetir, i no vols repetir. Com de cop la primavera per Sant Joan desapareix sense cap pena després d'un dia radiant. I no sembla un final, i no sembla un final, i no sembla un final. I no sembla un final, que precisament és la darrera cançó de Els Pets i l'Atzar, i que és una cançó que també respon a aquest nervi d'enregistrar-la de la manera més bàsica, que s'assembla molt a la demo que vas fer, no? És la demo tal qual, sí, no? tal qual. Una mica Nebraska de Bruce Springsteen. Bueno, salvant les distàncies, allà estava jo sol, de bon matí després d'esmorzar, però i vaig baixar i la vaig enregistrar allò pensant, bueno, després ja faré l'arranjament i ja la treballaré una mica. I vaig arribar a la conclusió que no calia. Que ja estava ja la cançó. Sí, que no milloraria. I jo al darrer que et pregunto, després esmentaré una mica les darreres dates que tens, que tothom heu d'estar evidentment molt pendents de les xarxes socials del Marc Parrot i veure a YouTube, etc., com van sortir tots els videoclips i sentir les cançons, que també les penja, evidentment, a les plataformes, Spotify, etc., que és un procés molt vibrant el que viurem aquest que queda 2023 sentint les cançons reversionades en col·laboracions. Però et volia preguntar això, si jo és que et veig molt en forma, tens com rutines de songwriter per tenir la veu així de bé, per tenir com la cosa ben esmolada, i et cuides molt, com ho fas això? No sé què dir-te. Et gastes molt i aleshores després et penedeixes i dius no, ara vaig a portar-me bé un mes. A veure, em porto bé quan tinc un bolo i em sento acurat, saps? Llavors, si no, procuro gaudir de la vida al màxim. Rutines de songwriter sí que en tinc perquè he de fer cançons normalment. Ets disciplinat, no? O sigui, li vas fotent cada dia. Sí, però perquè m'ho paguen.